Espanya, escolta Espanya, aquest clam de llibertat. Escolta Espanya, que no hi ha lluites petites per defensar els drets civils, ni viatges prou llargs per defensar el dret a l'autodeterminació. Escolta Espanya i aprofita l'ocasió de democratitzar-te, d'apel·lar a la justícia i a la veritat. Nosaltres seguirem defensant els nostres drets i les nostres llibertats, els drets civils, els drets humans, els drets socials i el dret a l'autodeterminació, amb tota l'ambició i amb tota la determinació, com sempre hem fet. I avui més que mai, des d'aquí, des de Madrid, una abraçada immensa. Ens fonem amb ells, amb els nostres companys i companyes presos i preses polítiques, amb els companys i companyes que són a l'exili. Estem aquí per ells, estem aquí per la seva llibertat, per denunciar aquest judici de la vergonya. Que aquest judici de la vergonya es transformarà en un judici que haurem de saber transformar democràticament pel dret a l'autodeterminació, com sempre serà així. Moltes gràcies a tots els catalans que avui heu vingut a Madrid. Moltíssimes gràcies de tot cor.